Atura't, algú s'ha tensat a l'altra banda del túnel. No sents les passes rovellades de la nit? Recull les fulles que s'acumulen en aquesta entrada, apressa't, que no em pugui comptar els hiverns. Com arrossega els peus, i l'aigua com n'és d'aixordadora. Vine, noi, orienta els llums cap a aquell pas, que no ens sopeguin l'últim moment. Deixa que el sol dibuixi amb voluntat, desig i amor el cercle suprem i que tot plegat tingui l'aparença d'un nou paradís. Com li direm, tanmateix, que això és tot? Que no cal mirar enlloc més, que tot serà el que fou i que poc és més. Digues, digues si ja ve. Però no, no convé que depassi aquesta porta. Altrament, com la seva fantasia podrà pregonament salvar l'immens abisme que ens envolta? Així contenim la vida de la mort mateixa, els seus inútils vespers, aquesta remor que prové del gran silenci.